deuen ser els dimonis. Ei, però com ho has fet, això? Et prometo que no en tinc ni idea. Has vist quina canya de sal? I aquesta què fa? Diria que es persegueix la cua. Gol! Us felicito, gatetes. Vosaltres sou les escollides. Segons la llegenda, els collarets us converteixen en gatetes. No volem ser gatetes. Concentreu-vos i ronqueu. Gata Rubí! Gata Maragda! Gata Safí! Meu! Ara les tres teniu superpoders de gat. Uala! Heu d'aprendre a controlar els pensaments. La por us converteix en gatetes. Sou les escollides. Heu d'estar a punt per lluitar contra dimonis. Encara hi ha esperança. Ningú serà capaç d'aturar-me. Vinga! Les Kitty Cats! Crec que s'ha acabat la partida. Som-hi, Kitty Cat!